El pregó molt bé. El Torrell de la Gresca hem parlat molt bé, hem parlat de diversos temes, la cultura ha estat molt bé, ha estat molt bé la reivindicació de que tothom pugui tenir un pis a Gràcia, un lloguer assequible o fins i tot hipoteca en el cas de que qui s'ho pugui permetre. Estaria bé unes festes tranquil·les, sense agressions, sense cap problema de LGTBI-fòbia, xenofòbia ni racisme. El pregó, fantàstic. S'entenia tot el que deia i, a més, ha censurat les coses que han passat que no s'ho mereixen. Havia d'haver-hi més coses que les han censurat i això no fa festa major. Es pot dir? Trobo que és un tema amb bastanta controvèrsia, tot això, el tema del pregó i de la cultura popular. Crec que som gent que hem nascut per la cultura i vivim per la cultura i com no ens hauríem d'estar callant a aquestes coses. Sabem que hi ha conflictes, però com la cultura popular és com una gran família i jo crec que tot i que hi hagin hagut certes desavinences, això és com el sopar de Nadal, al fi i al cap, el sopar de Nadal t'acabes perdonant amb tothom i tot acaba sortint bé. En aquest cas, sembla que el pare de la família, que en aquest cas podria ser com districte o la coordinadora, no ha acabat de tindre com el gran encert en aquesta situació. Per mi, el gran encert és el pregó alternatiu, com cada any, diuen les veritats com punys i no tendeixen a voler quedar bé. I ha estat bastant clar. A mi m'ha agradat bastant perquè és molt reivindicatiu. M'ha agradat molt la veu del noi del pregó alternatiu, que feia com una veu del futur. No, a mi m'ha agradat el Sol, el que feia de Sol. També ha estat molt bé, però m'ha agradat la reivindicació també, perquè jo vivia a Gràcia i he hagut de marxar. I els gegants també ho han dit, no? El Sol ho ha dit també. Absolutament. I que ens hem quedat sense cultura popular és una vergonya que hagi passat a Gràcia. Vergonya. Bé, avui hem tingut un pregó mai més dit reivindicatiu. Jo crec que hem tingut un bon pregó amb Torradet i Gresca, que han fet un pregó digne. Òbviament, pobres no sabien que les activitats que anaven anomenant no s'acabarien fent, i això també ha donat una mica de curiositat al tema. Però crec que també hem de donar un apunt a la reivindicació de la cultura popular, que aquest any ha decidit no sortir per qüestions que molts saben i que crec que també és un moment important. Però l'acte en si ha estat molt bé, la veritat. Jo què és això? Què t'ha semblat el pregó que han fet el Torrell i la Gresca? Tret d'aquest pregó, segurament deu haver estat salvat in extremis. Han intentat fer una miqueta d'humor i de sàtira de tota la situació. Ens podem riure, sí, perquè al cap i a la fi ens ho prenem amb humor. S'ha salvat in extremis, però crec que hi ha moltes coses que han passat per darrere que poca gent s'ha enterat, però mateixment el Torrell i la Gresca han dit: ei, els de dalt, tireu el coet, i el coet no s'ha tirat. Bàsicament perquè no ens l'han deixat tirar-lo. I això poca gent ho sap, però no ens han deixat i són cagades. Jo crec que s'ha salvat i està bé, és divertit, però la situació ara mateix, gent del barri que formem part de la cultura popular, no estem gaire per humor. Jo crec que seria aquest l'exemple.